i quan això rebufi ens trobarem que augmentarà el consum i no s'han fet les inversions necessàries. Pues ens diuen una cosa com aquesta, que a partir, tinguem en compte el cru, els petrolis pesants, els líquids del gas natural que us he dit abans, i una altra cosa que són els condensats són hidrocarburs que són gaseosos a les condicions de pressió i temperatura del subsol, però que quan els trec a boca de pou se'n fan líquids, perquè canvio pressió i temperatura, no? I em va bé, és un líquid. Tinguent en compte tot això, resulta que el subministrament de petroli en 2020 ja no creix. S'estabilitza en 95 milions de barrils diaris. El consum segueix creixent, però la producció no. I en aquests moments estem consumint 84, tinguent en compte la caiguda del consum que s'ha produït per la crisi. Posant-li i fent altres virgueries, que és que a tot l'anterior l'afegeixo aquests altres, que són líquids derivats del gas natural i líquids derivats del carbó. Recordeu-vos que Hitler no tenia petroli, però el seu exèrcit funcionava amb combustibles que treien del carbó, per tant utilitzo el carbó, fent això, Sud-àfrica ho fa, Xina ho fa, etc. I els biocarburants, que és això que tinc en verd, arribarem als 100 milions de barrils diaris, però per primera vegada hi ha una petrolera que diu que ens tindrem que adaptar a un límit de subministrament. Tenim que fer gestió de la demanda. Una petroliera que diu que no es tracta de demanar tot el que vulguis que jo te'l serviré, sinó que hi ha un límit de subministrament al voltant dels 100 milions de barrils diaris. D'acord? I això no és tot. Fins ara us hem parlat de l'horitzó del 2030. Què passa més enllà del 2030? Doncs que tot canvia. El 2030 era una meseta, però a partir del 2030 comencem el descens de la producció. Això són diverses prediccions de què és el que farà la producció mundial. Hem estat pujant, a partir d'un moment s'estabilitzarà, per exemple aquest any verd, i després caurà. I 2030 el teniu aquí, i com veieu, això era 2005, en el moment que es va fer això, estem per aquí. Alguns diuen que tindrem aquesta meseta fins al 2030, és això que us he dit en verd. Alguns ens diuen que de fet ja estem caient, i altres ens diuen que ho farem una mica després del 2030. Però en qualsevol cas, la qüestió de la producció de petroli, de quan assolirem aquest límit màxim, és una qüestió que pot passar aquesta dècada que entrem o la següent. I a partir d'aquí tindrem que buscar una alternativa al transport, perquè, com us he dit, petroli és sinònim de transport. La tercera dura realitat, que encara estàvem en la segona. Hi havia 5. Mitigar els riscos, i això torno a repetir que és el que ve en la caixa de tabac. Mitigar els riscos del subministrament de petroli i gas requerirà expandir altres fonts energètiques econòmicament viables, com el carbó, la nuclear, les renovables i l'explotació de recursos fòssils no convencionals. Cadascuna d'aquestes té problemes, no? Ens centraré una miqueta, perquè després ho parlaré, en quina és una mica la previsió que tenim de cara al futur, suposant que no tenim un breakthrough, una revolució tecnològica com pugui ser que de cop i volta en el 2030 tenim la fusió a punt. Paraules majors, no la tenim, ni la tindrem. Però podria ser que tinguéssim alguna que fes canviar aquest panorama. El futur mai és com imaginem que tenia que ser. Com deia algú, si a l'alcalde de New York li haguessin dit el 1910 que descrivís com seria New York en el 2010, l'hagués imaginat plena de bonyides, no? Tot era cavall, tot era tracció animal, i no és el cas. Segurament això no es complirà mai,
però una mica sí que teniu que tindre present, això és el subministre mundial d'energia, el número de gent que hi haurà el 2100, 11.000 milions, no els 6.000 que som ara, sinó tots aquests. I fixeu-vos que han posat una curva demogràfica que s'aplana. El subministre de petroli és el que teníem verd, fa una xepa en algun moment i cau. Això també ve de la indústria petrolífera. El subministre de gas fa el mateix, però com està pujada la xepa sobre la xepa del gas sobre la xepa del petroli, doncs encara dona la impressió que cau més ràpidament. El carbó, que aquí té aquesta amplada, fixeu-vos que aquí s'ha expandit. El carbó té un futur important, ja veurem per què. La nuclear, jo no vull entrar en aquest debat ara, però no es veu com omplir el forat entre oferta, si baixen els combustibles fòssils, encara que creixen les renovables i creixen molt, que és tot això que tenim en groc, molt poquet aquí, en l'actualitat, però enorme en el futur, probablement quan se'ns vagin el petroli, el gas, quedi el carbó, serà una societat de carbó, nuclear i renovables tot junt, no? És una possibilitat, es tenen que expandir si ens fan això. El problema de les no convencionals, el petroli convencional que utilitzem, això són les reserves que queden, el convencional és únicament aquest segment d'aquí. Si afegim que recuperem més les sorres petrolíferes de Canadà, convertir gas a líquids i convertir el carbó a líquids, les reserves les podem incrementar moltíssim. Per això deia que no era un problema de reserves, sinó de producció. Quin problema hi ha? Que la quantitat d'emissions de gasos d'efecte hivernacle que suposa utilitzar aquests combustibles és moltíssim més alta que la del petroli convencional. La quantitat de gasos d'efecte hivernacle està reflexada en la vertical. Per tant, si el món vol utilitzar combustibles alternatius al petroli no convencionals, té que preparar o bé per desenvolupar una tecnologia que minimitzi els efectes del diòxid de carboni, o bé ens tindrà que oblidar dels uns objectius de la lluita contra el canvi climàtic. El més probable és que alguns d'aquests combustibles en les condicions actuals de restricció d'emissions de CO2 no puguin entrar a funcionar. Bé, si volem assegurar o reforçar no la independència energètica, perquè això és impossible, però sí el subministre, és obvi que cada país el que té que fer és mirar el que disposa i potenciar el que té. En el nostre cas està clar que el primer és l'eficiència i l'estalvi, després les renovables, i amb això hem acabat en el nostre país, no? Queda la nuclear, però bàsicament això és el que podem fer. En altres països poden reforçar aquesta seguretat de subministrament mirant pura i simplement a el que hi ha pel món. I veieu, el vermell és gas, la barra, el petroli, el groc és gas, i veiem que el petroli i el gas que queda al món està, com ja dèiem abans, en una determinada zona. Orient Mitjà. Hi ha alguna a Rússia, alguna a Àfrica, alguna a Sud-amèrica i també alguna a Nord-amèrica. Però el que més hi ha, i el que més uniformement està distribuït és això que teniu en blau, que és el carbó. I aquest carbó el tenim amb unes reserves sense tindre en compte les qualitats, que també es diuen moltes mentides sobre el carbó, sense tindre, no és el mateix un lignit que una antracita, però tinguem en compte una mica tot aquest poti-poti de carbons diferents, en aquests moments tenim per 120 anys el consum actual. El consum actual és molt més baix també que el de petroli i el gas. Aquesta relació de per anys que tenim en els últims 5 anys ha caigut de 200 a 130 a mesura que hem anat incrementant el consum. Però és evident que el carbó té un paper en el futur per aquesta raó, perquè està uniformement distribuït i perquè en queda molt. El problema és
que si no l'explotem de forma neta, vol dir amb captura i segrest del diòxid de carboni que emiteix, serà contaminant. Però mireu una mica qui té les reserves i veureu que el carbó no té un futur net, i valgui aquest títol. La primera en reserves és Estats Units i Canadà amb un quart de les reserves mundials. El deixarà aquest carbó? Per què no ha signat Kyoto als Estats Units? El segon, Xina i Índia, amb un altre 25%. Renunciaran al seu creixement econòmic perquè sigui brut? I el tercer, l'antigua Unió Soviètica, amb un altre 25%, Rússia ha signat Kyoto però no el complirà, i d'alguna manera aquí tenim el 75% de les reserves mundials. Altres, important, Europa té un 10%, Austràlia un 8,4%, és el que més està exportant en aquests moments, i si anem a la nuclear ens trobaríem en una situació similar, que és que el combustible està més o menys uniformement distribuït. El primer és Austràlia, amb un 26%, el segon és Kazakhstan, que probablement és el que té que subministrar el programa nuclear xinès, que ja sabeu que és d'una nuclear per any d'aquí al 2030, el tercer és Canadà i Estats Units, el quart és Sud-àfrica, Brasil també és una potència, després s'està nuclearitzant, malgrat les troballes que està fent, que sabeu que està desenvolupant un programa d'armament nuclear, etc., i submarins nuclears, i en Europa hi ha. Per tant, per lo que fa als recursos d'urani, també es troben en una situació similar a la del carbó, que és que estan més repartides que no pas el petroli i el gas. La cinquena gran veritat, i això us ho tinc que contar a vosaltres, és que encara que tinguéssim diners, lloc on anar i ens deixéssim, no tenim temps. Tothom està estudiant economia, finances i carreres per dirigir empreses, però qui farà el treball que requereix l'empresa? És la qüestió. Tothom és aprenent de maidots en aquests moments i ningú vol fer els treballs que requereix, diguem-ne, el funcionament d'una societat, tant a nivell tècnic com a nivell, diguem-ne, de perfil més alt. Falten metges, falta de tot. I això els petroliers ja ens ho diuen. El recurs més escàs no són els diners ni les reserves de petroli i gas, el recurs més escàs és la gent. Per dues raons, perquè ningú vol estudiar i perquè l'edat promig de la gent que treballa en l'energia, ja no únicament petroli i gas, en aquests moments és de 50 anys. Es jubilarà gran part d'aquest personal en els pròxims anys. I tindrà que cobrir el forat que no n'hi ha, més dels que es jubilen, en un moment en què necessitarem un increment de la demanda energètica brutal. Això és, per exemple, un curs que faig de professionals de petroli, aquest soc jo, i mireu el percentatge de gent d'Occident que tenim aquí. I molts dels que veureu no feu cas perquè són també professors. Vol dir, els únics països que no estan descuidant la formació són Xina i Índia, els països que realment saben que el seu futur d'alguna manera passa per disposar de gent preparada per fer front als reptes que calen en el futur. I és important que ho tingueu present, aquest missatge que estic llançant. A part de diners, a part de geopolítica, a part de que és molt de risc, etc., d'on sortirà la gent que en el futur ha de fer funcionar no únicament trobar recursos, sinó, per exemple, les xarxes elèctriques que necessitarà el país. O si decidim alguna vegada anar per renovables a tope, d'on sortirà la gent. I si decidim anar per la nuclear, d'on es formaran els enginyers nuclears. Aquesta és una altra gran qüestió que tenim plantejada en un futur immediat.